És el moment en què els restaurants presenten les noves cartes de la temporada i guanyen terreny els productes valencians. Com a mostra, un restaurant de València de cuina tradicional que com a postres ofereix gela de fartons, mousse d'orxata i aigua de València. Tot un plaer per als més llepols. A ver, ¿qué le apetece de postre? Gela de horchata y fartons. Gela de fartons, mousse d'orxata i sorbet d'aigua de València són els protagonistes de la carta de primavera-estiu d'este restaurant. Canela, horxata, nata, llet, sucre i taronja són alguns dels ingredients que el xef utilitza per elaborar els nous postres d'esta temporada. I els mestres dels foguers presenten les noves propostes als seus clients, com és el cas d'este restaurant de València que ens sorprèn amb productes típics de València, però amb un toc d'innovació com el mousse d'orxata, el gela de fartons i el sorbet d'aigua de València, tot una exquisidesa per al bon paladar. I el secret perquè isga en el seu punt. Provem el postre, anem provant-lo, rebaixant-lo d'uns ingredients o d'altres, i quan ja trobem el punt que volem, ya apuntem la recepta y el fem sempre igual. Mucha dedicación, mucho esfuerzo y sobre todo pues teniendo cuidado en la preparación para no alterar los sabores de los productos que estamos utilizando. Ja veuen, tot una delícia per acabar de dinar o sopar amb un bon sabor de boca.